Bon dia i primer de tot voldria felicitar-lo per haver estat elegit com a cònsol major Moltes gràcies. i primer de tot agrair-li per donar-lo part del seu temps. No, faltaria més, home. Una bona inversió. Som l'Escola Andorrana de Batxillerat i estem fent un projecte CASPAS, més concretament de l'assignatura d'Història de Batxillerat Internacional. El que busquem amb aquest projecte és apropar la política als joves, ja que sembla que s'estigui distanciant una mica, no? I, si et sembla bé, ja comencem amb l'entrevista, que li estem fent a tots els cònsols de tot Andorra. Molt bé. Molt bé. I la primera pregunta seria un cop elegit com a cònsol major, quin creus que seran els reptes més grans que tindrà A Canillo. a Canillo? Doncs una pregunta molt important, perquè de fet, quan ens presentem a unes eleccions és per fer uns projectes per la població de Canillo i pel país també, no? Perquè al final un cònsol d'una parròquia també és un cònsol d'Andorra, no? Doncs és important que el que fem a Canillo tingui una utilitat per Canillo i també per tot Andorra, no? Llavors, el projecte important per Canillo són dues coses d'entrada, serien afrontar el creixement de la població. Hem passat de 3.200 habitants a 6.000 habitants en 10 anys, quasi el doble. Això vol dir més serveis per la gent. Escola, guarderies, l'esplai, la gent gran, transport públic, tots són serveis que el comú ha de continuar oferint i vetllant perquè siguin de qualitat, és a dir, respondre al creixement de la població, que és molt important. I això ha sigut així perquè els últims anys a Canillo doncs la gent ha vingut a veure Canillo, cosa que no feia abans. Per què ha vingut a veure Canillo? Per l'encariment de preus d'habitatge a Andorra, sense línies caldes, han trobat alguns habitatges més accessibles a Canillo, que era més econòmic, i també perquè hi havia un parc d'habitatges lliures. A Canillo han crescut molt en població perquè gran part de la població del país s'ha tret a pisos buits que estaven a Canillo o pisos turístics que s'han transformat en mercat de residents. I això fa que la població d'Andorra ha pujat molt de gent a viure a Canillo. Per tant, respondre a aquesta necessitat és el primer pas. I l'altre és que Canillo és una parròquia turística, com molt bé sabeu, que viu molt de la neu a l'hivern, però que hem de consolidar molt més el tema de l'estiu, en producte d'estiu. Per tant, el repte de Canillo és tenir una oferta també d'estiu molt qualitativa i que ens permeti tenir turisme durant tot l'any. Per tant, Canillo, una parròquia viva durant tot l'any turísticament i una parròquia viva durant tot l'any socialment perquè la gent de Canillo trobi també tots els serveis que necessita. Per tant, dos grans reptes. Un repte local, de població i societat andorrana, i l'altre repte turístic, perquè tinguem una oferta de qualitat i durant tot l'any. D'acord, doncs moltes gràcies. I ara he preguntat una mica a nivell general de tot Canillo amb tots els habitants. Aquesta pregunta va una mica més involucrada cap als joves. És a dir, un cop els joves s'independitzin dels seus pares i encetin la seva vida laboral, com teniu pensat ajudar-los a aquests joves? D'entrada, un jove que deixa d'estudiar, vols dir, ja? Comença a treballar o comença a estudiar? Sí, enceta la seva vida laboral. Molt bé. Doncs bé, a Canillo el mercat laboral està vinculat al turisme i bàsicament molt poc al comerç, perquè a Canillo tenim molt poc comerç, no? I altres sectors estan bastant limitats. El sector financer no n'hi ha, purament dit, després de la construcció no és només des de Canillo, sinó també des de nivell nacional. Per tant, tenim una població molt dedicada al turisme. Llavors, aquí sí que el jovent de Canillo té possibilitats de treballar a Canillo amb el sector turístic, però menys amb altres sectors, no? Llavors, el jovent de Canillo, que vulgui treballar a Canillo, d'entrada jo crec que és interessant també que treballin inclús fora d'Andorra, perquè és important que els joves que comencen a treballar tinguin experiències molt diverses, no només locals. Un jove que de Massana, d'Andorra, la Vella de Sant Julià, si comença a treballar fora d'Andorra, també és important perquè si té experiències prèvies a venir i s'enriqueix més en coneixements i en experiència. Però a Canillo el repte és això, tenir una oferta més ampla que la que tenim avui, no només turística, sinó també comercial i altres sectors professionals, com professions liberals. De fet, a Canillo és un lloc molt per viure a nivell de professions liberals tecnològiques, per exemple, que puguin treballar des de casa. El teletreball a Canillo és molt fàcil, perquè tens un entorn agradable, natural, tranquil, i tenim molts nous residents que han trobat a Canillo un lloc per poder teletreballar, amb actius digitals, amb el món de la tecnologia, o inclús serveis financers o assessorament de consultoria a distància. I això, el jovent de Canillo té possibilitats també de desenvolupar aquestes activitats des de Canillo, que això potser abans no es feia tant, no? La gent havia d'anar a treballar a les empreses, a les seus socials, a la capital o a altres llocs, inclús a l'estranger. Però avui en dia, amb la tecnologia,
és molt més fàcil poder-les facilitar. I una cosa que tenim pensats és establir una mena de coworking públic. Si vols explicar tu això. Aquest sistema seria habilitar uns espais, no? On la persona llogaria potser aquest despatx, aquesta sala, i podria dedicar a aquest treball que diu el Jordi de forma particular i desenvolupar les seves tasques amb internet, amb les ajudes que mínimament li poguessin donar. I això està molt bé. Aquesta és una possibilitat, que el Comú posi a l'abast d'aquest jovent espais per poder treballar físicament, a més del que puguin fer a casa seva, amb mitjans més amplis, amb una infraestructura potser també logística d'administració i tenir un entorn on poder-se reunir o poder fer reunions amb altres clients o altres empresaris i crear un ecosistema empresarial molt enfocat al món de l'emprenedoria digital. Aquesta seria una possibilitat. Doncs seguint amb aquest àmbit, també del jovent, voldríem saber de com penseu involucrar la vostra parròquia al jovent amb vincles socials relacionats amb l'esport i amb la cultura. Vincles socials i cultura. El tema cultural i esportiu i tradicional potser el podríem vincular més. Tenim una part ja vinculada amb el que serien les festes majors, que tenim la quadrilla de Canillo, aleshores doncs, sí que estan involucrats en aquesta part i potser estem pensant ampliar aquesta oferta amb els carnavals que s'involucrin directament ells o amb les festes populars com l'Escudella i serien activitats culturals i tradicionals per apropar amb aquest jovent. Seria com un fet crida, no? Els grans farien que potser els més joves estiguessin més lligats i més involucrats. I després pel tema esportiu, clar, Canillo, tema esportiu, l'ambient social és molt de club. Aquí no tenim un espai en concret potser perquè facin vida més enllà que sigui un punt jove. Llavors, molts infants que hi ha aquí a la parròquia estan destinats a fer activitats esportives en clubs. Sí que és cert que potser més endavant podríem ampliar aquesta oferta fent algun espai multifuncional on poguessin crear espais diversos perquè aquest jovent es pogués centrar en aquesta zona i pogués fer una mica més de convivència entre ells. A poc ho estem treballant i jo crec que arribarem a un bon punt. Ara es crearà una bona zona d'un pump track que potser més enllà hi haurà com unes zones verdes al seu voltant i potser també serà una crida perquè hi hagi una mica més ambient social i esportiu. Però és molt més reduït, aquí a Canillo ens hem d'obrir en aquest camp. I està molt de moda les curses de muntanya. Sí. Tot el tema de trails de muntanya, això és un esport relativament nou, no fa tant temps que existeix. L'Ultra Trail va ser una mica un abans i un després aquí a Andorra amb imatge, amb nom i inclús amb reconeixement de gent de fora que van a competir aquí a Andorra. I la cultura de l'esport de muntanya és una cosa molt sana que estem fomentant. De fet, tenim diverses entitats que volen potenciar aquest tipus de curses també a la parròquia de Canillo, però que moltes ja són interparroquials, que fan la volta a Andorra inclús. I això és una cosa molt maca de turisme de muntanya i d'esports de muntanya. Doncs moltes gràcies i ja per finalitzar, com penseu involucrar la vostra parròquia també el jovent a nivell polític, no? Ja que veient els resultats actuals de les eleccions, si veiem la gent que ha votat ha baixat molt durant els últims anys, no? I com penseu vosaltres revertir aquesta situació escoltant les propostes dels joves i així? Començo jo, si et sembla, Laura. Fent això que feu, us felicito perquè fa part d'aquesta forma d'involucrar més els joves amb la política. La política, que està poc de moda en general, perquè hi ha hagut molts casos també que no potencien l'afinitat amb la política, amb els polítics, al final és una cosa molt sana i molt noble, treballar pel bé comú, per la causa pública. Al final, a Andorra una cosa bona és que tots estem de bas. Jo quan em demanen tu ets el cònsol, dic no, jo ho faig de cònsol. Jo soc un temporer de la política, i això ho tinc molt clar. Tots som eventuals o tots són temporers. En la que tu creus que el teu càrrec és el teu càrrec, t'equivoques. Perquè tu ets un servidor públic mentre hi siguis. I quan no hi siguis, has de tornar a ser el que eres i sort n'hi ha, que al final aquí no tenim ningú de pensions polítiques o ningú viu de la política fora del seu propi temps que hi dedica. Llavors és important aquest concepte de política de temporalitat i no fer-ne una forma de viure, perquè si fas això perds una mica l'origen de tot.
ja que parlem d'història, i torno a parlar dels grups després, una cosa que heu de saber és que fins fa no tants anys, quan era petit, els càrrecs polítics eren públics, vol dir que pel públic, obligatoris i gratuïts. Què vol dir? Que el fet de ser polític no tenies cap tipus de remuneració i a més hi havies d'anar per força. Tu podies estar en una llista, t'hi posaven i no pots dir que no. No serien militars una mica, no, a l'època. Llavors això és una cosa que també ens diu que tothom ha de contribuir a la política, tothom ha de contribuir perquè viure a Andorra té uns drets i unes obligacions. Els drets de poder viure en un país independent amb uns molts bons serveis i l'obligació de contribuir a mantenir-lo i a fer-ho prosperar. De fet, els comuns són la institució més antiga de l'estat andorrà, molt abans que el Consell General. I això neix al segle XIII-XIV amb agrupaments de persones, sovint als cementiris de les esglésies, a la porta de l'església o al cementiri, per a debatre aspectes del territori. I així es van configurar les parròquies. I els comuns van ser els primers representants, primer en tot el poble que reunia, després van ser una selecció de persones, potser més capacitats o més influents, per debatre aspectes de la parròquia o del poble. I a poc això es va anar formalitzant i van néixer els comuns. I després van néixer els comuns, a poc es van començar a discutir coses d'altres comuns i va crear el Consell de la Terra, que és l'administració del Consell General, que era un òrgan amb diversos membres elegits i de fet els cònsols passaven a ser consellers durant 2 anys, és a dir, els cònsols eren consellers. Per això hi havia una continuïtat entre el comú i el Consell General. Però els comuns és l'òrgan més antic d'Andorra perquè és on neix tota la representació popular. Llavors esteu a llocs molt històrics i de molta trajectòria històrica i importància. I és molt important conèixer això pel jovent també. Llavors, un exemple de com fer participar el jovent amb això, doncs més transparència i més accessibilitat. Nosaltres al Consell d'Infants, que és una cosa que potenciem des de fa temps, ara volem que sigui no només de proposar coses, sinó participar de les propostes. El jovent i els infants, quan proposen una cosa, van allà, fan la foto en comú, debaten, i ara nosaltres volem que quan aquesta proposta que hem proposat als joves també s'impliquen amb la seva execució. Que no només ho proposin, que sigui els polítics que ho facin, sinó també que els joves hi participen de l'execució d'aquesta proposta. Per exemple, el Pump Track, no sé si va sortir d'un Consell d'Infants o no, o de joves, però si hagués sigut el cas, ara voldríem que els joves s'involucrin en com ha de ser aquest Pump Track, on el farien, com el farien. També és una forma de fer participar els joves de la política o de projectes, perquè al final la política són projectes. La política és una paraula molt genèrica per dir que hem de fer coses per la gent, no? Quines coses? Doncs millorar el transport públic, millorar els serveis pels joves o un parc, mira, el parc aquàtic del Palau, no? És una cosa també bona pel parròquia i pel país, no? Doncs com fer coses perquè el jovent, la gent gran, la gent emprenedora tingui un espai, uns llocs, uns projectes, uns mitjans per poder fer millor la seva feina i poder-s'ho passar millor a nivell social, a nivell estar més coberts, pel turista a fer noves propostes. Per tant, és una cosa molt maca de potenciar i sovint es perverteix la funció noble de la política amb exemples que no són ni positius ni motivadors per participar-hi. Per tant, us encoratjo a tots dos i als vostra classe que us poseu amb la política, que vol dir que us interesseu per Andorra, que feu propostes, que us impliqueu i per què no demà igual sou cònsols de la vostra parròquia. D'on ets tu? D'Encamp. Doncs mira, igual ets el cònsol d'Encamp, que potser és molt fi seran cònsol d'Encamp amb tu, veus? Aleshores estaria molt bé. Tu d'on ets? Andorra. Andorra la Vella. Bueno, escolta, és una parròquia amb molta despoblació i si sou cònsols d'Andorra els dos o d'Encamp, estaré molt content que d'aquí 20 anys, quan us expliqueu a qui sigui i mirem aquesta entrevista, doncs la podeu recordar a futurs cònsols d'Andorra. Molt bé, vols dir alguna cosa al jovent? I el mateix que diu el Jordi, animar-vos a tirar endavant i a participar, que no us ha de fer respecte, al contrari, que és una cosa que ens serveix per tots, per aprendre, per estar conscienciats de com funciona el nostre país. Per tant, us encoratjo moltíssim. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins aquí. Molt bé, escolta, gràcies per l'entrevista. Molt bé. Vosaltres, Us heu pres bé la lliçó, molt bé. Sí, molt bé. T'he sentit